Avui, dimecres de Patum de 2020, motius patumaires guarneixen els balcons. S'acosten les 12. Alguns patumaires arriben a la plaça. Es veu moviment sota l'Ajuntament. El tabaler no podia faltar a la cita. Amb el ressò del tabal i de fons música de Patum arriba des del carrer Major, mentre els assistents commemoren aquesta data amb gotets de barreja, a l'espera d'una Patum que no arribarà fins al 2021. Però fa dies que els patumaires, com tu, ja fan Patum des de casa. Com alguns músics amb la versió final de Viatge, Viatge de Patum. O la fantàstica representació d'un salt de plens des de la paella, d'en Lluís Torra amb un stop motion. I un salt de nans vells, que en Juan Rojo ho representa des del menjador. Però si posem la imaginació al poder, podem representar una Patum completa, com la d'en Bruc Art. I els músics sempre ens acompanyen. En Maurici Albàs, trompeta de la Banda Municipal de Barcelona. La Cobla Ciutat de Berga amb el seu ball de l'Àliga. Confinats van, interpretant la Patumaire. O
o el mateix Cesc Freixes, recordant-nos que Sant Pere té per costum deixar els berguedans fer un últim salt de Patum. Corpus se li veien els ulls, encesos com espurnes de Patum. Mig poble deia que era un bon segal, l'altre mig que era un bordegàs, i la noia que estimava no li fotia cas. Si ells ho han fet, tu també pots participar de l'estranya Patum d'enguany i participar en la Patum Challenge, una Patum diferent. El seu cotxe vell va deixar la pell. Na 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 na